Benvinguts a l'Epitafi una setmana més. Segueixo sent en Norbert Palazón. Avui parlo amb la Georgina. La Georgina és una còmica que em mola molt. Els dos, amb més gent organitzem l'Altre Amic, un micro obert de comèdia cada dimarts a les 8 hores al Medi, a Barcelona, al carrer Balmes. És l'Open Mic, un Open Mic majoritàriament intentem que sigui en català. De cop estic fent promo i no és l'Altre Amic qui em ve a presentar el seu epitafi, és la Georgina. La Georgina és una còmica molt guai, ex-psicòloga. No sé si com pots deixar de ser una cosa, no? Si tens la carrera no pots renegar de ser. No? Com jo sóc ex-publicista, mai he exercit, però vaig estudiar publicitat. Segueixo sent publicista? Segurament sí, perquè tinc el títol. Llavors, la Georgina és psicòloga, és còmica, una combinació explosiva que podreu escoltar en què desemboca tot això a continuació. Disfruteu moltíssim d'aquesta conversa. T'anava a dir, hauríem de fumar porros, no fumo porros, però... De cop vols començar en directe en un podcast? No, això és un altre podcast que tinc que vale. Està totalment fora, en aquest és simplement parlar, no anem fumats, tot el que diem és super seriós i super profund, així que, no ho sé, què tal la vida fins ara? Tio, bé, remoguda, bé. Sobre 10, quina nota li posa a la teva vida fins ara? Fins ara, eh? I ara et pregunto per què remoguda. Fins als 32 anys? Sí? Hòstia, haig de resumir 32 anys amb una nota? Sí. Hòstia. O pots fer per edats. Hòstia, no, si fem per edats ja no acabem mai. Jo crec que si he de resumir amb un 7,5. 7,5? Molt bé. Sí. Crec que és la nota general que tothom donaria a la seva vida. Sí? Perquè no vols dir... Hòstia. Sí, imagina't una persona que diu no, jo un 4. Avui la meva vida és un 4, és com... Si dius un 10 és... T'has flipat. Sí. Saps? Però un 4 tampoc no crec que ningú digui no, un 0. Hòstia, però un 4 em preocuparia, eh? Si algú et diu un 4 en aquest podcast, enviar a teràpia. No, normalment no faig aquesta pregunta. Estava molt preparat per això. Tio, vale. No, o sigui, no ho sé, sóc jo el 4, saps? O sigui, no... No. Hòstia. Però sí, i... Si haguessis de destacar com un moment que diguessis, fins aquí, això destacaria de la meva vida, en el meu funeral m'agradaria que parlessin d'aquesta etapa de la meva vida o d'aquest moment. Quin creus que és un moment que ha marcat fins ara? Per bé o per malament? Però que tu vulguis. Depèn si ets un 4 o ets un 10. Moment. O cosa, o... Cosa. Cosa encara és més genèric que moment. Ja, tio. Clar, a destacar n'hi ha molts, segurament. Però jo què sé, hi ha coses importants. Importants. A mi em va fer molta il·lusió amb 14 anys ser campiona de Catalunya de balonmano. Ets campiona de Catalunya de balonmano? La teva vida ha fet un downgrade que flipes, Georgina. Ara cop ets còmica, saps? Clar, però per exemple, ja no, en aquell moment va ser increïble ser campiona de balonmano. Amb quina edat era, perdó? 14, crec. 14. Hòstia, o 15, por ahí. Vale. Sí. L'edat on tothom està confosa i què polles estic fent, per què m'està canviant tot el cos, perquè tothom al meu entorn és dolent, tu estàs com campiona de balonmano, xavales. Bueno, estava en tot això, però un dia vaig ser campiona de balonmano de Catalunya. Bueno, jo i l'equip amb el que jugava, evidentment, que egocèntric. Però clar, el joc va ser molt important, però no és el que més remarcaria. Segurament estic pensant que hauria d'ajuntar moments molt petits en què m'ho estava passant molt bé. Per exemple? Perquè a mi a casa jo recordo que si algú ho fèiem era sempre passant-nos... O sigui, hi havia com sempre molta... Anava a dir molt d'acting, no era acting, era realment genuí, però a mi a casa era com... que les meves germanes, els meus pares, era com... nenes, anem a fer una Coca-Cola i unes olives a la plaça del poble? I era com... Sí! O sigui, sí, de cop era com increïble o com... Sí, família no catalana, clarament. Sí. Bueno, meu pare no, la família paterna és de Córdoba, llavors algú va... Un moment, et dius Georgina Cordobès i la teva família és de Córdoba? Sí. És com dir de Martí Martínez, d'això, no? Sí. Però la versió guai del Martí Martínez, ara no ho sé, però... Sí, és que tinc un col·lega que es diu Martí Martínez i li van canviar el nom, el cognom de la mare el van posar primer
perquè no passés. I perquè ara es diu... triar un altre nom que no fos Martí no va ser una opció. No ho sé, no ho he parlat. Quan el porti el podcast li pregunto. Llavors, recordo molts moments així, no sé. No sé, no cal que em donis una resposta. Ja, però és que hauria de saber, no? Un moment important de la vida. Jo no te'l sabia que m'hagin dir. marcat, n'hi ha molts de molt catastròfics que ara no vull jo trencar-te la màgia del podcast. Però... Pots trencar tot zero màgia, eh? Però com tothom té moments duríssims que l'han marcat i que l'han fet créixer. Jo me'n recordo una vegada en una cosa d'aquestes de... És que soc un home. En un curs de monitors que era com explicau la vostra experiència més traumàtica, tal, no sé què, tothom es va com obrir molt. Plan, jo tinc... Doncs apunteu en un paper. I tothom era com, no, jo vaig passar una anorèxia, no sé què, jo la meva família és una família migrant i hem hagut de superar molts prejudicis, no sé què, i el paper tenia apuntat Cesc Carrà. I en aquell moment vaig adonar-me que... Hòstia, Cesc Carrà. Que no podia tenir traumes a la meva vida. Tia, però haver jugat la típica pares divorciats o... saps? No? Però per mi era més... M'havia marcat més Cesc Carrà, en plan, no... O sigui, potser també era com no entenc el drama, no sé... O sigui, entenc el vostre drama, però jo el meu propi, i no òbviament hi ha coses, però... Yeah. Cesc Carrà, no tinc ganes ara d'explicar-vos tota la meva moguda a gent que quasi no us conec, em fa mandra, llavors al cap d'uns anys m'he fet còmic i no passa res. Però sí... A mi el que em va passar una vegada, ara que has dit d'això de colònies i tal, que és aquesta edat en què ja no ets molt petit, però tampoc ets superadolescent, jo què sé, deuen ser als 11 anys aquesta edat que estic dient. I no sé per què, sí, en les típiques colònies, per conèixer-nos, el monitor va començar a dir, ara expliqueu tots el vostre color preferit, ara el vostre menjar preferit. I jo vaig ser la primera i vaig dir el pa bimbo amb Nutella. I tothom es va descollonar i després com, és que has de dir o macarrons o canelons i des de llavors ara dic els canelons d'espinacs, però és el pa bimbo amb Nutella. Com si els canelons d'espinacs tampoc són l'hòstia. Hòstia, són molt bons, O sigui, els espinacs m'encanten, són de les meves coses preferides del món. Joder, junteu amb pasta i beixamel, és que... Sí, estic d'acord, però tampoc és el gran plat si ho compares. Per un nen, a visió d'un nen que t'hagi marcat tant, com hi ha espinacs, és verd, clarament no mola. Ja, és que a mi la carn no m'agrada, llavors. De cop sóc el nen de les colònies fent-te bullying. No pots dir canelons amb espinacs, has de dir canelons de carn. No puc tirar del que m'agrada. Bueno, en fi. És que les colònies eren tot terribles. Un món, Bueno, jo recordo terrible. Terrible? Sí, jo, en perspectiva, nosaltres, o les colònies de segon d'ESO o així també, amb un col·lega vam anar, bueno, tota la classe, dormíem tots i en una habitació jo dormia amb els meus 3 amics. I ens havíem portat un DVD portàtil. Un què? Un DVD portàtil. És un bebè portàtil. Lo típic que amb 14 anys, ja que marxes fora de casa, vols viure l'experiència de ser pare amb 3 amics. Ja me'n vaig adonar que no era una bona idea. No, era un DVD portàtil. I de cop entra el professor, què esteu fent? I nosaltres com amb la pantalla baixant, perquè no sabíem que es podia portar un DVD portàtil, mirant capítols dels Simpsons estàvem, i baixem això i el profe fa, què esteu fent? I nosaltres com, res, què estàveu mirant? I nosaltres obrim i com, no, són uns capítols dels Simpsons. I ens diu, buah, la millor habitació perquè tots els altres estan jugant a la botella i nosaltres com, no... que som els pringats. I sí, no em va fer res. Ara, el dia següent, ningú va mirar els Simpsons. I jo com, bueno, a mi em ve de gust mirar els Simpsons. No heu fet res? No veu ni anar amb els altres a fer la botella? Sí. Bueno, sí, crec que sí, però era com a mirar. Saps? Era com un rotllo guaier molt raro, molt perquè raro. Ningú volia que participéssim. Crec que no he jugat mai a la botella. És un mal joc. Crec que em pilla com... no, tu ets més jove que jo. Sí, però és un joc bastant etern, no? O sigui, no hi ha cap generació que no conegui... Jo vaig a la meva àvia i li dic, ja, juguem a la botella, i em diu no. No? Espero que no. Però té Alzheimer, vull dir, tampoc pot dir que sí. Llavors, però això, no ho sé, o sigui, jo crec que l'adolescència és una mala època, per mi no seria el highlight de la vida, però... Gens. No sé quin seria, jo tampoc sé quin seria el meu highlight o el que m'ha marcat o tal, per tant, directament crec que aniré a la pregunta principal del podcast. Si més tard se m'acudeix te'l diré, perquè ara m'està fent ràbia.
Vale. Si de cop dic, és aquest, et tallaré i el diré. I si no, un altre dia tornes vale. i em dius només el teu moment més... O te l'explico sense gravar i la gent que s'aguanti. Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Som molt indecisa, n'he pensat molts, però només en recordo un, per tant és aquest, suposo. I seria, per fi, ja no tinc insomni. Pateixes molt d'insomni? Sí, de fet, avui mateix, a les 4:30 he fet wake up i aquí estic. També et diria, no és que no deixaries de patir d'insomni, sinó patiries de no haver-te de despertar mai més. La mort és... Bueno, sí, deixaries de patir, bàsicament. Tindria la cura final, definitiva, a l'insomni, segur. Sí, però aquesta cura és per tu i per tothom i ja existeix. Descansaria plenament. Tu m'has preguntat el meu epitafi. Seria aquest. Des de quan fa que tens insomni? Pues no ho sé, però sí que hi he pensat molt i és fort perquè crec que és l'única cosa en la que, perquè no sóc jo sola que tinc insomni al món, que la gent involuciona. O sigui, tot ho fas millor quan ets petit, excepte dormir. Dormir és una cosa que quan et vas fent gran tornes a fer malament. Estic zero d'acord amb tu, Jo cada dia puc dormir, jo em faig migdiada cada dia, em poso al llit, de fet la Cris sempre em diu, és que tu te metes en la cama i ja no... Plan, jo dormo i ella em parla i de cop la meva mare sempre em diu que és una cosa que de petits dormíem molt i ella mai ens despertava i deia com que mai us heu tingut costum d'haver-vos de despertar o que us despertin o tal, ja no us desperteu directament, perquè el meu germà és exactament igual que jo. Sí, Rotllo, puc estar un dia al matí, a les 10 del matí aquí a casa, no tenia res a fer i dir, ja fer una migdiada. No, a sobre proposar-t'ho. Sí. Jo si ho penso ja no... M'ha de pillar contra peu, tio. Tinc molta gent al meu voltant amb problemes d'insomni i el truco és fer veure que dorms. O sigui, no és morir-te. No cal que et moris. És el de fingelo hasta que lo logres, no? Sí, tal qual, fake it till you make it. Això. Tu et quedes així i si et parlen tu fas veure que no existeixes. Per això la Cris es pensa que jo estic dormint quan em parla, perquè jo faig veure que estic dormint. Ja, tio, però jo avui a les 4:30 he pensat, torna a tancar els ulls, són les que a part, joder, si em llevo si a les 7 obro els ulls i és un diumenge, o no tinc res a fer, un dilluns també a vegades passa, doncs me'n vaig a córrer, o potser el gimnàs està obert, o potser m'inspiro i començo a escriure alguna cosa raro. Però a les 4:30 és que he pensat què faig a les 4:30. I t'adorms tard també o és només que et desvetlles i no pots tornar a dormir? Bueno, una cosa va de l'altra, és que no sé com funciona. No, Introdueixen el món de l'insomni. Jo jugo les dues cartes, hi ha gent que en juga una i jo jugo les dues cartes. I com vius així? Hi ha hagut un factor també que és el treballar de nit en aquest últim any, que també no he jugat a favor d'això, perquè ja gires el son, no? Hi ha dies que dorms de dia, hi ha dies que dorms de nit, tal i qual. I no sé com visc així, sé la causa del problema, i és el meu cap, que no... crec que no pilla que descansar, saps? Però hi ha com... O sigui, tu ets psicòloga també. Sí. Hi ha com exercicis que puguis fer. De cop, jo intentant ajudar, que tu m'expliquis la teva pròpia solució. Però com no ho has descobert si ets psicòloga? No és com si hi hagués un metge amb càncer de cop. Sí. O un mecànic amb el cotxe espatllat. Sí. Haig de dir que he provat coses, he provat coses... És que clar, estic tirant-me pedres a la meva taulada. De fet no soc psicòloga ja perquè vaig veure que no era una cosa que jo... Se'm donava bé, no se'm donava malament, però no m'ho passava bé. Bueno, clar, és que en general, la feina, ningú s'ho passa bé la feina, Georgina, sento dir-te que ningú va treballar amb un somriure. Jo tenia la fantasia de que sí, i no és broma. Això en 30 anys ho he descobert, que la gent se'n va treballar putejada i no passa res, i segueix. Però... A mi em fa ràbia la gent que és com no, jo vaig treballar cada dia amb un somriure i em desperto a les 6 ja pensant en la feina, em motiva la meva feina i penso, sí, no, hòstia, pues, jo tinc la fe de que sí, jo tinc l'esperança personal de que serà així un dia. Segurament. T'animo a que busquis això. Jo m'he rendit, ja. O sigui, no és que no m'agradi, jo tinc sort de tenir una feina que més o menys està guai, no em suposa gaire moguda en el coco ni res, però és una feina i sóc superconscient i en el moment que he canviat el xip de no has de ser feliç amb la teva feina, has de treballar i ja està, i has de tenir suficients diners, no guanyar ni molts diners, tenir suficients diners per viure,
Ja està, és un pessimista. Sí, dormo, també. Sí, no, jo estic d'acord en això. Jo tampoc tinc grans deliris de grandesa i menys econòmics. Mai, de fet, mai he tingut pues això, la gran fantasia de tenir molts diners, perquè penso que mentre tingui... És que no em fan feliç tenir els diners, no... Els diners no donen la felicitat, donen la tranquil·litat. Exacte, i evidentment, clar, estava dient això, que cretina. Estava dient això des de la posició fàcil de que mai m'han faltat diners. He viscut amb molts pocs diners, sí. I em vaig independitzar de molt jove, vull dir que sé el que és menjar llenties de pot durant 3 setmanes i saber que la següent també seran cigrons aquest cop de pot, no? Hi ha altres opcions? Hi ha gent que no viu així, m'estàs dient? Que hi ha gent que no fa la compra dient, vale, doncs ara hauré de menjar 3 dies això perquè ja he obert aquest pot, no puc permetre que això... No, que jo només podia comprar pots de llenties i de cigrons a, en aquell moment, 45 cèntims. Clar, el moment d'anar amb la calculadora al súper. No sé si ja has passat per aquest moment de jo me'n recordo anar al Lidl amb el mòbil i anar fent tum, he arribat a 20 euros. Fins aquí el que menjaré aquesta setmana i de cop tinc una pizza, que això em dura un dia, i arròs. Total. Doncs no sé per què deia això. Sí, que els diners, pues això, no m'han faltat mai, que he viscut amb pocs diners, com tota la joventut d'avui dia. Però no... És que no hi ha res que jo em vulgui comprar, que valgui tants diners i que em faci feliç. M'estic explicant? Sí, totalment. I les coses que em falten no les puc comprar amb diners, per tant, me la suba. I què et falta que no puguis comprar amb diners? Crec que estàs... Si això ho escoltessin Criptobros, crec que això està sent l'antipodcast del Criptobro. No guanyeu diners, no porten enlloc, no guanyeu diners. Per què busqueu tants diners? No? O sigui, és el que dic, donen la tranquil·litat però, per exemple, comprar-te un pis no et molaria un dia? Per comprar-me un pis, abans hauria de saber on m'agradaria viure, no? Tens alguna idea? Doncs mira, porto 2 anys a Barcelona, és el temps que he estat més anys a un lloc, i tinc ganes de quedar-m'hi molt més temps, i això no m'havia passat mai. Llavors, potser si ara m'hagués de comprar un pis, que no puc, seria a Barcelona. I on has viscut? He viscut on vaig néixer, a Sant Esteve de Palautordera, al Montseny. Al Baix Montseny. Al Baix Montseny, correcte. Comarca natural del Baix Montseny, Comarca natural. És comarca natural del Baix Montseny. Sí? Sí, però perquè és una comarca natural, no una comarca, no sé, social, no sé què és el contrari de natural. Plan... Artificial, de plàstic. Sí, de paper, en un mapa. Sant Esteve de Palautordera? Sí, bueno, vaig viure al voltant més pisos, depèn d'amb qui vivia. Vic, perquè vaig estudiar a Vic. Granollers també. Ullers? Granollers. Vale. Granollers. Granada, el millor any de la meva vida, segurament. Què vas anar a fer a Granada? Estudiar el màster en Psicologia Social, perquè era on m'ho podia permetre. Bastant ciutat universitària, Granada. Molt guapo, molt xulo, molt guai. Vas connectar amb la part cordobès? Vaig connectar amb la part cordobès a Granada. Hagués pogut anar a Córdoba a connectar amb la part cordobès, però vaig dir Granada. Bueno, més a prop que Catalunya. I després vaig anar, vaig tornar per aquí, no sé si vaig anar a casa de ma mare o tal, o al poble, però després vaig viure a Suïssa 1 any i mig. Hòstia. A la part alemana. I què tal, Suïssa? Terrible. Clar, és que jo tinc molt mal record de Suïssa. Llavors, qualsevol cosa que jo et pugui dir de Suïssa serà dolenta. Va ser... No aneu a Suïssa. No anem a... Sí. Clar, des del meu punt de vista, Suïssa és... Sempre és... Tot és... Bueno, no clar. Justifiquis... Ja. Suïssa és un gueto, és que no és ni Unió Europea, és l'espai Schengen. O sigui, tenen allà la seva merda muntada i és un espai classista, racista i masclista. Plena de rellotges i xocolata. Correcte. Llavors, jo allà era pobra, immigrant i dona. O sigui, vaig menjar merda per tots els costats. Les pitjors cartes que podies tenir. A part, tio, quan jo vaig arribar, jo portava allà un any vivint, i al setembre... O sigui, quan jo portava un any allà, es va aprovar el matrimoni homosexual. I és com, tio, estic en un país hardcore, vull dir... I es va aprovar, me'n recordo, es va aprovar pel 64% dels vots a favor, que tampoc va ser allò que diguis, un 85%. Vull dir... No sé quin suport hauria de tenir aquí a Espanya.
No ho sé, Norbert, però a mi em va... És que ara mateix potser votes Ja, calla, i et surt no Calla. no ho sé, vull dir, és que només, només miro mitjans progressistes, llavors ho pinten tot molt malament. Ja. Perquè necessitem un motiu més per anar a votar sempre. Sempre hem d'aturar el feixisme i està a les nostres mans aturar el feixisme. Està a les teves mans, Ja. I a les meves. No hi ha institucions que puguin protegir-nos del feixisme. Són no ells o nosaltres. Estem... La línia... Bueno, no sé, no vull dir un debat que jo no sé ja ni què dir, però jo no estava còmode a Suïssa, va ser terrible. Pues a tomar pel cul Suïssa. Me'n vaig a Barcelona, que és molt millor. Que és molt millor. Es viu molt millor. I molt més barat. Bueno, canvio de tema totalment. Com t'agradaria que et recordessin? Hòstia, full ego això, Vale, bueno, evidentment, m'agradaria molt que em recordessin com una tia molt divertida. I com creus que et recordaran? Com una tia molt divertida. Projectant. Molt bé, crec que ets la primera persona que connecta el que creu que, com li agradaria que la recordessin i com creu que la recordaran. La gent no... Tothom vol que el recordin com una bona persona i una persona divertida i diu, la vida no sóc tan divertida. Sou tan bona persona. Bueno, jo faré molt per ser molt divertida. Ets la típica persona que tot el dia està com fent xistes... No. Pues comences malament, perquè et recordin com... No, però és que el que diré serà molt creatiu. Pots... Però la gent que força ser divertida se li veu de la lluny i no fa gràcia. Però... és que no sé com dir-ho, Pots dir-ho, però jo tranquil. em comunico d'una forma sí. en què, de forma natural, Sí. soc divertida. Ja està, no hi ha més. Bueno, hi ha una forma en mi de fer les coses. Jo he arribat a explicar-li alguna cosa a mi mare plorant i a mi mare riure per dir, és que em fas molta gràcia, Georgina. Jo li estic explicant que no sé qui m'ha deixat, i jo li dic no sé què, i m'ha fet no sé quantos i tal. I ella vull dir, no sé... No tens capacitat de drama. Però està bé, això també. Dramatitzo molt, clar, però acabo sent irònica, sarcàstica o... Crec que era com en Raúl Cimas, que és la llegenda... O sigui, això jo què sé, tu no et pots posar de peus a la bassa, ja ho faig jo. Crec que no sé on he llegit que en Raúl Cimas va començar com fent Shakespeare o com coses dramàtiques, però no podia fer-ho perquè la gent es hartava. El veia sobre l'escenari i es hartava. Saps? Bueno, doncs em quadra. Sí, llavors, sí. ella, bueno, no sé, o sigui, crec que això és Viquipèdia Raúl Cimas, ja. però en plan, fuente, TikTok. Però que hi ha gent que té aquesta capacitat i està divertit. És que Raúl Cimas et pot explicar que se'n va comprar el pa i et fa puta gràcia, perquè és comunicar comèdia, aquest tio. Sí, hi ha gent que té el do i tu ets una persona més. Sí, home. Jo he dit que em comunico de forma sarcàstica. Que no, que ets la puta reina de la comèdia, Georgina. Sí. Que tu li expliques a la teva mare que t'han deixat i es parteix l'ojete. Igual la teva mare és que no et té molt de respecte. I és com, estàs patint? És com, posa't a la cua. Tinc 2 filles més, o sigui, també l'han deixat a l'altre, saps? Sí. I tu, Norbert, com vols que et recordi? No, jo és una cosa que no penso gaire, perquè depèn del dia. Bueno, tampoc ho he pensat fins ara. No. Depèn del dia, Sí, perquè jo canvio molt. O sigui, sí? Sí. Jo hi ha dies que és de... Bueno, avui m'agradaria que em recordessin com una persona divertida, però hi ha dies que penso, no vull que em recordi ningú. I després hi ha dies que penso, estaria bé, m'agradaria ser una mica més intel·ligent. I aquell dia dic paraules més complicades i no me'n surto i torno a, tu el cas de ser idiota i no passa res. No, però jo en general... que em recordin, a mi m'agradaria que em recordessin com una persona propera que ha estat pels seus col·legues, per la seva família, per la seva parella, o per qui hi hagi sigut, o per qui hi hagi hagut de ser, i ja està. O sigui, no és tant com una actitud, sinó simplement vull que la gent amb la que estigui quan em mori estigui ok i estigui guai i no senti com que s'ha mort un fill de puta. Jo amb això em conformo. En que no es morin i diguin, buf, sort que s'ha mort ja, que li passa a molta gent. Hi ha molta gent que vull que el meu avi es mori ja perquè és un desgraciat. Saps? O vull que tal persona... Donald Trump ja, bueno. no ho aconseguirà. Saps? No. Aquesta tranquil·litat. També li sua, Vull dir, quan estem en aquest nivell de fill de putisme ja... Sí, però en general a mi, mira, com em recordin, me la suda bastant. Vull dir, jo, quan em mori, em moro. Saps què vull dir? Ja s'ha acabat. El meu llegat no existeix. O no crec que n'hi hagi. Així que si em poden
recordar m'apreci, guai, però no espero que em recordin com que els dies que tinc molt d'ego o estic molt pujat i penso avui vull ser intel·ligent o avui crec que sóc divertit. No ho sé, Ja. és raro, però crec que també no tenir gaires ambicions m'estan en bé, saps? Llavors, les meves ambicions per morir-me, doncs morir-me. I ja està. Molt bé. Bueno, de morir en sap tothom, També és una cosa No és complicat. Sí. No? O sigui, bueno... T'imagines que jo amb l'insomni que tinc no em sé morir? I no em moro mai. Oh, terrible, Amb 102 anys a l'hospital que ja no et pots moure i així... Com ressuscitant d'insomni. Terrible, tio. En un coma però al revés. Tot mort i tu super desperta. No puc fer ja res amb el meu cos i estic aquí així i els metges com però ens està escoltant i tu sí, bueno, no pots dir que sí. Suplicant l'eutanàsia, sí. Bueno, em faria pànic ser eterna, tio. Estic pensant que el meu avi de 94 anys potser té insomni i per això no s'està morint, No perquè ell morir. diu, És que- ell diu, yo ya está, yo me quiero morir, yo ya he vivido suficiente. Ha de ser guapo també aquest moment em dir tu, per mi això ja està. Sí, o sigui, jo crec que has de viure en pau. O sigui, has d'estar, el meu avi se'l veu en pau amb tothom, excepte amb en Pedro Sánchez, amb la resta del món, està en pau. Tio, però això és guapíssim. Sí. No, jo ho penso, A mi morir-me no tinc por a la mort. De fet, ara potser insulto a la meitat de la població, però tenir por a la mort és absurd. Sí, jo crec que no és tant por a la mort com por és FOMO vital, no? És com que la gent... No, al FOMO tu vols anar, o sigui, tu vols anar... El FOMO és que tu vols anar a aquest planasso i no perdre si tens por a la mort és que tens por a la mort. Clar, però si tens por a la mort crec que és FOMO de és que em perdré coses de la vida, saps? No em vull morir per FOMO. O és que no he aconseguit els meus objectius o és que no sé què, en plan, jo crec que per... No creus que és que la gent té més por a la cosa biològica de què em passa a la mort? Em farà mal? Pot ser que sigui això, no havia pensat del FOMO? No, em sembla bé que també la part... Però què et passarà? Però jo, o sigui, no ho sé, jo crec que tinc una mica de por a la mort, però el que menys em preocupa és què passarà, perquè a mi no em passa... El millor que em pot passar és que el catolicisme tingui raó i de cop em trobi en un paradís i sigui com, vale, guai, pues, vaig a ballar Superestrella d'Aitana eternament, aquí dalt. No, a baix, a l'infern, perquè si no ets creient no pots entrar, no? Però m'he portat molt bé. M'estàs dient... No, home, no, sí, clar. M'estàs dient que si no crec, automàticament estic... Home, jo sóc Déu i portes aquí 85 anys i en Déu no existeix i ara de cop em dius no, et dic a tu puta casa. Crec en Déu. No, bueno, no ho sé. Sí, però crec que és una norma de Déu, no? O sigui, no sé com es diu norma. Depèn del teu Déu. Crec que els jueus no tenen infern. No vull entrar... Hòstia, és que m'has pirat, jo amb religions no domino gens, Pues canviem de tema. Què t'agradaria que canvies del món abans de que et morissis? Uau! Uau, tio, potser un dia m'has de passar aquestes preguntes, són molt Sempre són les interessants. 4 mateixes per tothom. Sí, És l'únic que porto preparat, són aquestes 4 preguntes i sempre tothom em diu, això hauries d'avisar abans. Tio, coses pràctiques, vull dir, pues el preu del lloguer, el preu de l'oli d'oliva, sí, coses que ens facin la vida més fàcil a tots plegats, tio. I què estàs fent per canviar això? Absolutament res. No, sí, bueno, mira, pues, jo tinc una cosa que també molts cops genera polèmica entre les meves amistats i és que jo defenso molt les petites batalles individuals. Que evidentment, no, que quan et fan responsable tu de que el teu cotxe contamina, bueno, Inditex què està fent, no? Però, collons, jo no vaig a comprar Inditex, saps? Vale, això està bé, doncs ja estàs fent coses. Compro de segona mà, intento comprar de proximitat, el menjar i les cosetes, no vaig al Carrefour, no vaig, saps? No sé. Sembla genial. Jo sí que crec molt en què pots fer coses per millorar el món. A escala molt petita, evidentment. I a mi això em fa dormir tranquil·la. Bueno, o sigui, no perquè tinc insomni, però em fa sentir bé. I penso, mira, el que està a les meves mans, jo ho estic fent. Molt bé. Què és això? És només això. És això tan petit, però està a les meves mans. Doncs ja s'ha acabat el podcast, perquè la següent pregunta és... quina cosa que està en les teves mans m'agradaria canviar. Llavors ja m'has respost les petites batalles de cada dia, excepte la son,
Perquè A la Ciutat de Son... Son, en guanya, tio. Anem Bueno, no, tu la guanyes a ella. 1000-0. Ja la guanya, és veritat! Estàs guanyant. Hòstia, tio, ara m'has canviat el paradigma. Sí, sí. Ara de cop estaràs amb insomni contenta, però... En plan, Que increïble. estic guanyant alguna a la meva vida. T'imagines? Pues ja està, merci per venir, això ha sigut tot. Ja està, ja ho tenim. És pum pum pum, crec que no cal cardar-li xapes a la gent. Ara podríem seguir i cardar-te una xapa a persona que ho està escoltant i dir, però a mi un podcast de més de mitja hora, com que no... Ja és prou xapa, saps? Sí, Mitja hora ja és xapa. Està bé, està. Portem mitja hora parlant?